Després d'aquesta petita pausa, tornem a estar amb tots vosaltres aquí a l'any dels avis. Avui estem parlant d'associacions de gent gran, que s'ho passen molt bé. Fins i tot avui ens acompanya el públic en Ricard, que és un showman, o es dedica a fer un show, no ho sé, eh, Ricard? Bueno, jo sóc Ricard, vinc del Casal Terrassa Centre, i jo pues, sempre m'ha agradat, de, de jove, de fer activitat i organitzar coses organitzar de la feina, doncs ja havia sigut un senyor de, que organitzava moltes coses de la feina i així continuo. I, bueno, doncs a mi em va córrer de que fer un show, un show que és un playbar. La gent, amb aquesta manera, és, expressa tot el que té dintre. La petita artista sí, sí. que hi ha dintre la porten. I, llavors, t'has de saber eh? això que diuen, és un playbar, és un playbar, però t'has d'aprendre totalment la cançó. Llavors, és un espectacle molt maco, nosaltres ja portem un parell, bueno, fem quasi bé, tres vegades a l'any, ai, les, perdó, al, al mes i anem per als Tres casals. vegades al mes, playback? Sí, per -sí, De Don't dos, tres vegades al mes i anem per tots els casals. Ara, eh, a principis, tots els casals de Terrassa, com està de Sant Jordi, com el Can Roca, la Ca Can Boada, som nosaltres, les Arenes, i llavors primer fèiem entre nosaltres, però ara ja s'ha obert una mica més al paraigua i ara ja, doncs pues mira, nosaltres anem a Blanes, anem a, a a Manresa, anem a Sant Joan de Vilatorrada, anem al Bages, bueno, comencem a estendre una mica. Això el que passa que té un cost una mica més perquè andarà amb autobús, perquè nosaltres aquí sí que no ens movem eh, de cara al cotxe. Però bueno, doncs parlant del Playbar, així això és les dones i els homes, els homes costen més. Les dones són molt llançades. Per què costa més a l'home, ara tu que ets home, aviam? Sí, li costa més, jo, jo tinc, a vegades tinc dificultats perquè si se'n va algú o tal, li costa més perquè li donen més vergonya. Així com la dona. M'estàs dient que la dona és una poca vergonya potser? No, no, ah, ni, no molt ni molt menys. No, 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 ni poc. Vale, vale, no, ve, no, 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 xoc, no, no vull dir això. Vull dir, però elles se senten, perden, és que costa molt a l'edat aquesta de posar-se davant d'un escenari i que n'hi ha 60, 70 o 100 ah. persones davant, llavors diu, bueno, estic fent un play, perquè s'ha d'aprendre la cançó, eh? Llavors, una de les coses que és de la base és que van molt ben vestits. Vull dir, van elegant. No és cantar una cançó, si jo vull cantar de la Rocío Dulcan o jo vull cantar del, del Serrat. Tu què cantes? No, jo canto no, jo presento. Tu ets el presentador. presentador ah, no, bé, eh? bé, eh? A, mi, a més a més, de, del meu show, i nosaltres portem, la Teresa ho sap, perquè hem estat treballant sí. molt temps junts, i jo, per exemple, aquí nosaltres una vegada a l'any, a l'Ajuntament, ni anem aquí a l'auditori sí? i nosaltres fem tot el show i llavors ells van agafar per no sé per què em van dir tu presenta i jo presento a tots els shows de terrassa. Home, jo jo ja m'imagino per què et van agafar, eh? Per sí, no perquè parlo molt, eh. No, perquè ho fas molt bé, ho fas molt bé, home. No ho -ho molt. Em agrada això de coordinar, dir quan estem eh, costa també, i llavors això és una activitat de les que tinc, no? Sí. És més, més el que feia més o menys la feina, perquè tenen ells, tenen, a la millor són set cançals, i aquest casal eh, tenen cançon, 8 10 cançons, vuit si o deu cançons, i no s'han de repetir. Clar, clar. I, I a part d'això de coordinar, faig Cori... alguna altra cosa? Bueno, uh, sí, jugo al billar quan puc perquè jo perteneixo també a la junta d'aquí de, del casal, sí. de Terrassa Centre, sóc el tesorer i a més a més pues, eh, m'agradaria jugar més al billar de lo que no puc jugar perquè sempre entre que organises no, i estàs pendent de les, les activitats va. i una sèrie de coses pues, eh, m'agrada no, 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 molt no, el penses. billar i és una de les coses molt que bé. quasi quasi faig menys el Ricard, surten els números o no? No gaire. No gaire, surten. No gaire <laughs> perquè... No, perquè heu de fer més xous, clar. No, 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 Ja que estem de cent, ja. Sí. Sort tenim de que los, els socis de les associacions van donant, amb la petita una cosa, perquè abans era, això els teníem molt bé, perquè la Generalitat, anys enrere, anys enrere, mm -hmm. donava una subvenció molt maques. I quan van començar l'associació, sí, per exemple, per desplaçar-te, sí. un autocar. Ara no, ara, no, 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 no. Ara, clar. per exemple, l'Ajuntament, molt bé, col·labora, col·labora, però no saps la paperassa que s'ha de tindre perquè em donin 400 euros. Això és una de les coses, oh, no, Ricard, per, per millorar. No, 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 és un dels temes de millorar. Anem a passar el micro no, aviat no, més cap aquí. Sí, Aquest... ara Aquest, un, un altre un company. Un altre, vinga. Algú de vostès canta? Ara hi No, ja hi ha un. Jo soc de la caçada del centre i faig moltes activitats. El xou canta vostè, Maria Dolors? No no, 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 jo no canto. Jo no. vaig a veure'l de tant en tant, que fan, porten un vestuari preciós i a més a més fan els moviments, ho fan tot com si cantessin de debò. Interpreten, jo molt faig, bé. Jo faig tai chi, i yoga, he i fet activa la ment, vaig a informàtica, pertanyo a un grup de lectura i faig classes de català. I et sobra temps? Jo tinc el temps tot ocupat tot sempre, ocupat. perquè a més a més tinc tres nets. <laughs> és important tindre el temps ocupat, l'envelliment activa. Molt, a, a mi és que jo vaig anar amb una mica de resistència perquè jo vaig començar, pues, que em pensava que tu tenia l'edat, clar. I és que no la tenia. Ah, I, I vaig començar amb dubtes, i, i el meu home ja hi anava, perquè anava al podòleg, i també tenim un podòleg estupendo, baratíssim. Ah, oita. Sí, sí. O sigui, tothom porta els peus ben arreglats. El que, fa, el que sal, jo, és el que hi vaig, i no, sí. no conec cap més. Sí. Però he de dir que està molt rebé. Molt, bé. molt rebé, perquè hi ha un bar que està molt bé, que funciona molt bé, el menjar és molt econòmic i es menja molt bé menjar casolà, però es menja molt bé, que en un moment donat jo surto de vegades a la una sí. de classe, doncs pues, crido el meu home, nen, vine cap aquí, que dinarem aquí. Ja està, ja, ja està. ho teniu tot arreglat. I molt ho fan bé. molt bé, vull dir que fan unes activitats que estan molt bé, tu hi ha molts molt, voluntaris... Tu estàs molt contenta amb l'associació. Jo estic Perfecte. molt contenta perquè l'associació ho fan molt bé. Molt bé. Maria Dolors. Hi ha i hi ha de tot. Aviam, les teus companys també, que també somriuen, aviam. Sí, ja, aquí. Bueno. Doncs ja em dic Carme Aldebó, i des de joveneta que m'han agradat sempre els treballs manuals de, de coses així, doncs, de pintura. I quin fas a l'associació? Quins treballs Aquí, manuals? Aquí ara, ara, en aquests moments, però doncs, estic fent pintura acrílica. Molt bé. I sempre m'ha agradat, però també he pintat porcellana, eh, eh, o sigui, dibuixos sota vidre, del sota del vidre, uh -huh. que són molt bonics, i he estat bastants anys en l'escola, en ja dic, de la llar, des de joveneta a joveneta, Llavors hem treballat doncs, amb el meu marit tota la vida tots els junts. Molt bé. I quan ens hem jubilat hem dit, bueno, doncs a casa tot el dia no ens hi estarem. Clar que sí. I a part d'anar a passejar amb algun lloc anar al cinema i tal, que també ens agrada molt, mm. Sí. doncs llavors anem al casal i allà tenim una colla d'amics, una profe estupenda, Uh -huh. uns companys estupendos i estupendo, estem molt casal. feliços. I a se li canvia el nou, li poseu el casal estupendo. Pa -pa Passem al estupendo. company del costat, aviam, sisplau. Mena? El, al company del el costat, on marido. què es diu? <laughs> és el... Meu marido. Ah, per això el coneix tant, perfecte. Sí. Hola, jo em dic Ernest Pérez sí. i vinc del casal de la gent gran d'aquí, Terrassa Centre, que és el número 1 de la Generalitat, diguéssim. Sí. Igual que la meva dona i que tots els companys del casal, eh, allà hi ha la, la presidenta de la Montserrat. Costi més el micro, sisplau. Nosaltres, jo fa set anys que hi vaig al casal. La meva dona va anar un parell d'anys abans que jo. Fem pintura, tots dos. És igual, ella fa acrílic, jo faig aquarela, hi ha altres companys que fan oli, però en el casal nostre, jo dic nostre perquè ens hi sentem. És familiar. Tingui present que si agafa el butlletí del casal, veurà que hi ha com a mínim com 26 activitats o sigui, tot el que han anomenat i d'altres més. Eh? Sí, sí. Hi ha persones que fan ball, hi ha persones que van a jugar a billard, persones que van a la bé, biblioteca, altres fan Bibliquets, internet, cadascú fa la seva activitat. Mm. Lo interessant és el que deien tots els companys, no quedar-te a casa tancat, sortir a passejar pel parc, que tenim un parc meravellós davant, mm. i a part d'això, fer i conviure amb la gent. Jo sempre amb un bolletiu vaig dir ben clar, nosaltres allà cada una de, les activitats que es fan al casal és com una petita família. I si ajuntem totes gran les família? activitats el casal, llavors tenim una gran família. Ara ens falta l'últim, que és aquest senyor que tens al costat. Aviam bon què van. ens explica. És un membre de la gran família, oi? Sí, jo també un, me, havia una un una, Una pel·lícula no?, que li deien la gran família, eh? Que sí, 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 sí. Digue'm, digue'm. Un mes, jo potser sóc el més jove, el jove de, de, del temps que estic al casal. Sí. Jo fa dos anys, un sí. any i mig que estic, que estic al Casal. Quines activitats fas fai tu? Faig billarg, uh -huh. faig patanga i sóc cantant del xou. I què cantes? Ui, m'ha anat perfecte ara això. Sí. Què cantes? Pues bueno, diríem que jo sóc el cantant líric del xou. Uh -huh. A mi m'agrada molt la sarsuela. No faig la que voldria fer perquè el senyor no m'ho deixa fer. Ah, ara fa una reclamació aquí. Aquí reclama. No. Molt bé, molt bé. Bueno, això de, del xou, que ho ha dit ell, molt sí. bé mos, bueno, és una cosa que ens omple a tots. I jo ho faig perquè si tornés a anar-hi, m'hauria agradat ser cantant. Bueno, però ara ets, ets un cantant, sí, ets un canto. artista. No canto. Ah. Fai but... Bueno, però deixa-la algun dia que canti, home, algun dir, dia. No, perquè marxarien tots. Ah, bueno, <laughs> no? pues que, que sigui no, l'últim a cantar. Una cosa, una cosa que fem sí, prena, sí. una cosa que cantem. Sí, sí, sí. Eh, uh, vull, vull, dir, jo, crec que molts eh, sí. uh, som, fem el que fem perquè mos haver agradat fer i com no, no clar, tenim veu, clar. jo no tinc veu per poder cantar, doncs bueno, compro hivern. Molt bé, em sembla Vull perfecte. Dir, mos ho, mos ho Us ho passeu molt bé, bé. bé. Passem el micro cap aquí, aquestes senyores venen d'una altra associació, d'una altra entitat. Uh, aviam, no, no, cap aquí, aquesta senyora d'aquí fa informàtica, m'ha dit, no? Aquí informàtica, sí, sí, perquè sí. diu que és una senyora moderna. No. Uh, per, per, què fas informàtica? Que t'agrada estar al dia? Perquè m'agrada estar al dia, sí. perquè doncs, sóc una persona que li agrada Sapiguer, li agrada Sapiguer, i llavors, mm -hmm. doncs, bueno... Costa més el micro. No havia tingut ocasió de fer informàtica, i ara doncs, ja porto dos cursos d'informàtica. Molt bé. I, I, bueno... I, I per anar, això que no la, que dit, que feia casal. informàtica. En anar l'associació, doncs, també és un tema, no només a la informàtica, però ho valores molt positivament, no? Sí, fan tantes coses que fan les cuides. A més, treballen, treballen aquestes dones una barbaritat, vull dir, se'n fan un tip. Ara, ara parlem amb elles. Fina, tu estàs a l'associació de camparellada, no? Sí. I tu ets vocal. Jo sóc vocal de la, I, de la junta. I, I quines activitats fas? Pues hago gimnasia dos dies en semana i els domingos vamos a bailar i els miércoles també hem que anar al circuit, a fer coses, a excursions i bueno, que ayudo pues tot lo que, que sí, puedo no? allí. Tu com valores estar en una associació? T'ha canviat la vida? Estàs sí, contenta? Sí, sí, perquè jo me quedé viuda i bueno, jo sí. ja estava antes, i a mi mariño també estava. Uh -huh. Y cuando eso, pues yo quería salirme y no quería ir, y la junta que había y eso, me dijeron, no, tú no lo dejas, tú sigues viniendo Clar. a ayudarnos y tal. Y me ha ido muy bien. molt bé, no? Sí. Porque si no estaría arrinconada allí en mi bé, casa. Arrinconada a los muebles. Sí. Sí. Anem a passar a la Carmen, que ve d'una altra associació. Hola, Carmen. De quina associació ve, Carmen? Del Casa de la Morina. Quines activitats fa, Carmen? Uf, gimnàsia, tachín, el col·le, jugar a la carta... ¿Con dinero o sin dinero? Sin dinero. Vale. Voy, hago mis faena de mi casa, luego me voy al casas a comer. ¿Cómo que se va al casar a comer? Explíqueme yo. Claro, me el voy casal al casas no también, me voy a manchar allí a comer y a sentarme allí un ratito con mi compañera a jugar las cartas y lo paso muy bien. Sí. Luego llegar domingo y lo paso. de ole. ¿Por qué? Con el baile. El baile, el baile. Uh, el baile me vuelve loca. Me vol... anem, a, anem, a, la taula, Carmen, porque a ver qué tal són de bailarines estas mujeres. ¿Vale? Había una, una de, abans deia, a la primera part, que un dels èxits és el menjar. El segon podríem dir que és el ball. Què diuen aquestes presidentes? Què dius, Teresa? Jo, jo per mi sí. Jo, jo, diria que sí, que el segon és el ball, tot i que jo no vaig diria. a ballar cap entitat, sí. Sí. però hi ha moltes entitats que el que primen sobre moltes coses és el ball que jo penso que està molt bé, però que també hem d'anar intentant doncs, canalitzar cap a temes també culturals. Com el teatre. Com el teatre, la sí. música i, i així. Mm -hmm. després, si hi ha temps, comentaré un tema que des de Comenta la Federació... Sí? sí? Doncs des de la Federació estem impulsant un tema, és de fer unes petites xerrades amb diferents col·lectius de, de, de casals de gent gran, fet per alumnes avantatjats, o sigui, avantatjats de cursos més superiors, de l'escola de música que si, per exemple, un noi o una noia està estudiant el trombó o està estudiant la flauta travessera, que expliqui eh, en què consisteix el seu instrument, quin futur té, què pot fer i tal. De vegades, doncs, que expliquin eh, ells com ho veuen i, i introduir-nos a la gent gran amb mm -hmm. aquests aspectes més de la música i llavors intentar aconseguir uns descomptes més especials per la temporada de música que s'organitza en el conservatori, mm -hmm. que això seria no obert a tothom, sinó a les persones que assistissin en aquestes classes, per dir-ho així, en Clar. aquests tallers de música. Ah. No? O sigui, que jo penso que està molt bé el ball, perquè també hem d'intentar fer activitats canalitzar, que siguin canalitzades. Tinc sí. aquelles més opcions, més ofertes. No? Sí. Les tres feu ball a la vostra associació? Sí, sí, sí. sí. sí, sí. Les tres feu ball diumenge? El diumenge. Sí. Nosaltres el, sí. el dissabte. Nosaltres, nosaltres, nosaltres diumenge. Diumenge, diumenge i dissabte. Quina música poseu? Eh, eh, músics de, tot de tot de, de tot? tot. de tot. de tot. De tot, de tot. De tot, Variat. Ja. Tangos, balsos, sí. de, de tot. tot. Sí, de, de, tot. tot. Sí. de tot. Molt bé, molt bé. De... Ja, jo, jo el que veig, eh, que hi ha mo molta dona, avui... A veure, mira, nosaltres... Hem... També tenim menjador, eh? També teniu, bueno, menjador, Però, clar, és el que dèiem, el menjar. Els casals de la Generalitat Cada dia tenen menjador. Tenen tots els de la Generalitat, tots tenen menjador. Tenen el menjador. Ah. Una pregunta, quasi bé sempre a les associacions de gent gran, qui té l'empenta, qui tira, qui porta el timó, sol ser la dona, no? Sí? Per què creieu que bé sempre és la dona que té més empenta? Aquell senyor deia això, de que, que les dones potser eh, tenen menys vergonya o mm. potser són més decidides a l'hora de cantar i de fer coses. Però vosaltres, que sou presidentes, per què creieu que la dona té més empenta? Poder tenir Perquè potser l'ha tingut sempre. Perquè la, la dona, sí. d'entrada, a en sí. la família, és la que, a part de parir els fins, que ja és més important que l'home, no?, sí. doncs, ha de treballar, possiblement moltes vegades, fora de casa i també s'ha de cuidar. És la que té més responsabilitat Clar. sobre els fills. Senyor. Tot i que ara s'està donant... Llavors, aquesta empenta que ja té la dona, encara sí. que moltes vegades els homes no ho volen sí. reconèixer, eh? els que porten els pantalons són ells i ara els portem tots, no? Sí. Doncs per això, ens ho I això a vegades ha costat, no? Ha costat. ha costat, ha costat molt. Doncs bé, la dona, aquesta inèrcia que té ja de tibar del carro... Doncs quan es jubila pot... segueix tibant del tibant carro. Tibant del carro. Ah, sí, eh, que sí, sí, sí. Ara que dius això de tibar del carro, però és que vosaltres, com deia la Teresa, porteu tota la vida tirant del carro. Quants anys heu treballat cotitzant, vull dir, a Montserrat? 46. 46, 46 Antònia? Bueno, jo, eh, 46, jo he treballat perquè 46... 40 he treballat cotitzant, perquè jo, com que vaig tenir, tenir fills molt, molt seguits... Sí. Llavors, quants quan fills tens? Al... 6. 6 fills arribar... i 10 nets. I 10 nets. I 10 nets. I 10 quan nets. vaig arribar al quart, com que en tenia un cada any... Sí. Però vaig... que ho tenies programat, això. No. Dius que com que no. en tenia un cada any... Sí, però bueno... Però tocava, era així. ...que en venia un cada any. Tocava així i sí, mira. I ja està. Jo sí. cada any l'alcalde em deia, fins l'any que ve, jo l'any següent, doncs jo... Sí, sí, sí. Si ho manava l'alcalde, oi? Clar. Sí. I Montserrat, quants anys va estar treballant? Bueno, jo potser uns 20. Sí. Eh, però de, de cotitzar amb uns 15, bueno, perquè ja es veu que abans aquelles coses que es feien, que quan... Ui. Bueno, aquelles coses Va. que hi havien abans, eh? Que sí. Hi havia abans. I, bueno, però ara continueu treballant, per això dic jo cotitzant, sí. treballant de voluntariat. Ara sí. estem ara, ara és, de voluntariat. Eh? eh és molt important el voluntariat, Exacte, sí, per, sí, per sí, tirar no, endavant, fa falta més gent per, ha... per treballar al voluntariat. Sí. Eh? Sí. Llavors, ara que parlem del voluntariat també, des de la vostra associació com a presidentes, quines creieu que són les millores que s'haurien de tenir, perquè sí que hi ha algunes ajudes, potser subvencions de l'Ajuntament. Aquell senyor deia abans de la Generalitat, i ara aquestes no ara hi són. Ara no hi són. Aviam si, com deia la Teresa, amb aquest nou equip de govern podem aconseguir Ai. aquestes ajudes, no ho sabem, no ho sabem. Serà difícil. Però quines creieu que són el, el... Què hauria de millorar per la gent gran perquè estigués millor? Home, jo crec que per millorar la gent gran sí. també hauríem de portar, per exemple, algú jove, que tingués ganes d'empenta de poder ajudar els grans. Mm -hmm. Perquè, clar, ens trobem que tots som grans, està claríssim, no? Però jo crec que si algú mmm, de més jove si volgués implicar en algunes coses, doncs em sembla que també ens ajudarien molt també, a tots. També, eh? també, jo dono aquesta sensació, no? Perquè, Perdona, clar... vols dir, jove de l'administració... Sí, per de l'Ajuntament, de, de la Generalitat i tal, perquè, és clar tu saps que en el casal dels casals de la gent gran... De joves no, no, en deixen, no en deixen entrar. De jove, no, deixen no deixen, no deixen, ara, no que no deixen entrar. Jove, des de l'administració, o sigui Generalitat, Ajuntament... O des, que sigui, això això, això, és això sí, llavors, esclar, però, això s'hauria de, que de comentar. D'aquests tallers de música, no podem dir un de música, vindrien joves a fer-los. O sigui, ja hi començaria a haver una interrelació. Mm -hmm. vale, I deixa. com que serien voluntaris, perquè ningú allà ja, ningú cobraria, aquests monitors no cobrarien ni res, doncs, per tant, seria un voluntariat. Sí, que jo penso uh -huh. que aquí és on hem d'anar a intentar uh, crear un voluntariat intergeneracional, perquè és veritat, la gent gran, per moltes ganes que tinguem de fer coses, a vegades et, poden, et fallen més les forces, no? Sí, sí, no, sí, sí. no podem fer ara el mateix que quan tenim 40 anys. Uh -huh. I, per tant, la il·lusió potser hi és, però el que no et respon és no, l'organisme no. no et respon, no? Però, per tant, si vinguessin voluntaris joves a fer diferents tallers amb voluntariat... No s'hi oposaria ni l'ajuntament ni la generalitat, perquè com que ells saben que no tenen prou recursos, mm -hmm. doncs els recursos o les ajudes han de venir d'una manera o altra. Humà. Són voluntaris. Ui, que bé. Perfecte. No hem de pagar. Clara, això ens va perfecte. Però en tenim per tant. alguns de voluntaris, eh, uh, com per exemple, un grans al taller de, també. Salvanes ve un senyor, ehm, mm um, mm -hmm. um, hem creat un taller de rumi que també venen no senyores mm -hmm. que que no mm -hmm. ensenyen. Eh, uh, jo mateixa fa 12 anys que estic de voluntària d'informàtica. Molt bé. Eh, en fi, però crec que hi hauria d'haver-hi més voluntariat encara. Encara més, sí. no? Més. Des d'aquí de dia. Més. Ah, més. Més. més ajut, més Ja sí. que les administracions no ens ajuden, ens tenim d'ajudar entre nosaltres. Clar que no? sí, molt bé. I a part a vosaltres, perquè més a més, vosaltres ajudeu també a casa amb els, amb els nets, abans dèiem, Antònia, 10, 10 nets. Sí, eh? jo tinc dos nets i a vegades quan la meva 10, filla... 10, 10. 10 nets, sí. però dos, en tinc dos, ah. dos bessons que tenen 6 anys, sí. a vegades els haig d'anar a cuidar quan la meva filla té que anar al metge. Clar, alguna cosa, mama, que has de baixar a cuidar els nits. Però heu d'estar per tot, no? Això, per això normalment a tots els casals passa, sí, eh? Sí. La majoria no, de gent no que venen a fer gimnàsia pues sí. pues, també sí. han d'ajudar els avis. És ah. que molts no venen i diuen mira, que ah. aquesta setmana no puc venir perquè tindré els nens, perquè estan malalts, perquè ha passat això, ha passat... Clar, heu d'estar a tot arreu, a tot arreu i amb a... el timó. Clar, és... també hi ha un tema que va afectar, jo suposo, de, el tema de la crisi, el tema de la crisi, sobretot a la gent gran, afectats. Sí. Com heu viscut, com heu palpat a les vostres associacions tot el tema de la crisi? Doncs pues algunes bastant. Sí, Algunes no? bastant perquè hi ha molts avis que estan ajudant els seus fills, se'ls han hagut de posar a casa, o sigui, i els ja han d'estar, els hi estan de donar menjar, o sigui, mm. que llavors s'estan moltes vegades hasta de venir al ball o amb alguna excursió, Clar perquè no poden venir perquè s'han de cuidar d'aquells nets o bé dels fills que hi van el diumenge a dinar perquè ells a casa no ho poden fer. No poden. Vull dir que això també ens hi hem trobat, eh? Que la, la cosa ha anat minvant una Clar. miqueta per això. Montserrat, Parli, també, també hi ha un projecte molt maco que vam parlar en aquest programa, el Sempre Acompanyat, Sempre vale, sí. que és de, de l'Ajuntament de Terrassa sí. i Creu Roja. Aquests projectes que són els que també donen ganes i esperança de millorar aquesta societat, no? Sí, sí, sí. sí. Com el també Terrassa, ciutat tot, tot a més de les persones grans. Sí, que s'està treballant per També s'està treballant, però bueno, ara estem una mica parats. Eh, Bé, tot, moment... ara tot està parat. Sí. Falta només uh, arrencar una una miqueta una més. Bueno, com com veieu massa. vosaltres dues, uh, Antònia i Montserrat, el tema de la crisi en la gent gran, com ha afectat? Com ho heu viscut bueno, a l'associació? Jo, per, o sigui, veure, sí. particularment, sí. Vale, ara, globalment, sí. eh, molt malament. Molt sí. malament. Sí. Perquè quan uns avis o gent gran es tenen d'estar, de poder sortir d'excursió, per exemple, Sí. perquè ve de donar menjar als seus nets o, o pagar els col·legis als nets perquè, mm. si no, no hi podrien anar, mm -hmm. eh? Eh, jo crec que molt malament. Molt malament. Bueno, I encara sí. més, aquest programa també n'hem parlat, de la pobresa energètica, que hi ha Bé. gent que no pot ni escalfar-se, i mm. han de portar mantes. Sí. És tristíssim el segle XXI. Ara, jo diré que quan jo era petita, que mm. anava a col·legi, no teníem ni estufa, ni teníem res, i anàvem a col·legi, també. També, eh? però bueno, els temps han canviat. Estàvem al segle XX, ara clar, estem al XXI. Clar, hem canviat i això no pot passar. Exactament. N ara, anem a ser una mica més positius. Aviam, properes iniciatives que teniu? Eh, Carnestoltes, que tenim? Vinga, dieu-me més coses. Bueno, nosaltres, eh, a veure, marxem tres dies ara de carnavals amb una excursió, sí. però quan tornarem el diumenge, perquè els mm -hmm. diumenges nosaltres, com que sí. tenim el ball, hem de ser tots a treballar, tots els de la Junta. Eh doncs pues, també farem el carnaval. Clar. Això no és clar, clar. Sí, Antoni, perquè Rambet. nosaltres també volem tal, celebrar clar. el carnaval. Sí. I la Montserrat nosaltres, també. Nosaltres, a part que sortirem a veure sí. el carnaval, em sembla que és vinerós, uh -huh. uh, llavors el dia 4, em sembla que és, dijous gras, uh, farem, celebrarem el dijous gras uh -huh. i també ens disfarçarem i farem jaranilla i ballarem i, i tot. Ja fareu que sigui. Una, una pregunta. Uh, us va canviar molt la vida, ja per acabar, quan us veu jubilar? Abans la Teresa ho deia una miqueta. Us va canviar molt la vida? Ràpid, eh, Teresa? Bueno, bueno tu encara estàs activa, tu estàs sí. i no estàs. Sí. Bueno, no, no, estic jubilada. Estic jubilada, jubilada. La faig moltes activitats, sí. però totes de voluntariat, i llavors... Però bé, però molt sí, plena i satisfeta. Sí, però molt feliç fent, Vale, fent Montserrat, breu. Jo també. Jo vaig plegar de treballar i per algun problema que vaig tenir sí. em van enganxar a la Maurina. I ja, endavant. I ja estic. I ja sí, està. I bueno, i, Antònia, i jo no paro. Antònia, també, contenta? Sí, molt, molt La molt jubilació, contenta. després de la jubilació, comença una altra vida. Vaja, la Maurina. És una vida no totalment diferent, sí. és una altra manera de viure, una altra manera de veure sí. les coses, i, i molt feliç. I molt feliç. Ho deixem amb aquesta paraula, molt feliç, perquè al proper programa parlem d'això, de la jubilació. I ara Què? I ara què? Doncs bueno, començar a pensar anar a les associacions i, sobretot, cuidant nos amb l'envelliment actiu. Com sempre, ens trobareu a totes les xarxes socials i us esperem el proper divendres. Gràcies per la vostra assistència i a l'any dels savis, com sempre, us obrirà les portes. Bona nit. la unió fa la força.